Benvinguts al programa a debat. Esta setmana els proposem una reflexió al voltant de l'ordenança d'ocupació de la via pública de Gandia, que durant aquests dies està sent sotmesa a un profund anàlisi per part del Departament de Polítiques Econòmiques de l'Ajuntament de Gandia, en col·laboració amb les associacions de veïns, també dels hostelers, inclús dels de administradors de finques. I s'està estudiant a fons aquesta ordenança, bàsicament, perquè hi ha algunes qüestions que s'estan incomplint sistemàticament i, per tant, el nou govern considerar que és el moment de regular aquesta situació. Així hi ha dues parts clarament enfrontades però que estan condemnades a entendre's. D'una banda, els hostalers que evidentment defensen doncs, els seus negocis i la possibilitat de fer eh, moltes coses al carrer, fer diverses activitats i d'altra banda, els veïns que demanen sobretot que s'acomplisca aquesta ordenança. I enmig, evidentment, l'Ajuntament de Gandia, que tracta de vetllar perquè eh, les dues parts puguen arribar a una entesa i sobretot perquè es complisca una llei, una ordenança que ja ha escrita. Anem a escoltar a tots avui en aquesta taula de debat. Els presenta i els convidats. Ens acompanya Alicia Izquierdo, és la regidora de Polítiques Econòmiques i Innovació a l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda, Alicia. Bona desperada, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. També està amb nosaltres Salvador Sánchez, president de l'Associació d'Hostalers del Centre Històric, del Raval i del Prado. Benvingut. Gràcies, bona espera. Vicent Gregori és el coportador del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Vicent. Tardes, gràcies, per gràcies. per estar amb nosaltres. Paco Escrivà, president de feda Veïns, de la Federació d'Associacions de Veïns de Gandia. Benvingut. Bona gràcies per convidar-me. Bueno, en primer lloc, m'agradaria adreçar-me a la regidora per eh, preguntar-li per què ara i en aquest moment s'ha decidit, el seu departament i vostè han decidit eh, agafar eh, el bou per, no? per, per les banyes i, i, i eh, d'alguna manera, eh, estudiar a fons aquesta ordenança i veure què passa i què no passa, què s'està complint i què no, perquè, com vostè ja comentava dies enrere, hi ha moltes coses que no s'estan fent i, per tant, no té sentit que hi hagi una llei que no es complisca. Va ser curiós a l'arribada al govern eh, de la nova corporació que em vaig trobar amb, amb una sèrie de carpetes repletes de, de denúncies, peticions, demandes per part dels dos sectors, tant de veïns com d'hostalers, que no se'ls havia donat eh, via, podíem dir-ne, perquè hi havia una mena d'idea general en què se demanava al govern eh, o no sé, fent peticions personalment i no se tramitava mai a partir de l'ordenança. Era una mena, pues, doncs, per dir-ho d'alguna manera, de favors no escrits i aleshores hi havia moltíssimes queixes que s'havia de respondre. Jo en aquell moment em vaig preguntar com era possible que hi haguera tantes queixes vinculades a qüestions de soroll, d'ocupació de via pública, de terrasses, etc., que s'estiguera incomplint constantment. I aleshores vam passar a llegir l'ordenança d'ocupació de via pública municipal, una ordenança aprovada en l'any 2012 amb el govern del Partit Popular en majoria absoluta, però sí que és cert que aprovada per unanimitat per tots els partits polítics, que en aquell moment estàvem representants en l'Ajuntament, i el que es va donar compte és que des que es va aprovar L'ordenança municipal al respecte l'any 2012 s'havia incomplit sistemàticament o no s'havia fet acomplir sistemàticament. Hi havia també qüestions de costums, adquirides, que amb el temps havien anat, podríem dir-ne, extenent-se, pues el fet, per exemple, de deixar taules i cadires al carrer o el fet, per exemple, de, de no regular, en aquest cas, pues les, les zones de tancats, etc. però hi havia una llei que s'estava incomplint i això generava molts problemes, sobretot també de cara a la policia. La policia, per exemple, que ha de fer complir estrictament les ordenances i les lleis aprovades, es personava igual en la terrassa d'un bar a les 2 del matí i com estava fora de l'horari i de, del termini, pues ficava, alçava un acte, després l'hostaler es dirigia a l'Ajuntament perquè volia haver sigut un dia festiu, però no havia denunciat... Era tota una mena de, de, de cosa estranyíssima. Nosaltres vam decidir, senzillament, aplicar l'ordenança d'ocupació via pública, no vam fer res més. I en aquest moment es va generar, a l'estiu, que va ser un poc el principi, doncs aquest sentiment o aquestes notícies o aquests titulars en què l'Ajuntament de Gandia estava perseguint el sector de l'hostaleria de la ciutat i no els deixava treballar. En el moment en què nosaltres vam eixir un poc públicament dient que quan algú confonia persecució en el compliment de la llei s'estava establint un problema i a més apareixen també les associacions de veïns que ens agraeixen en certa manera algunes qüestions com el tema dels tancats desbars de que s'estiguera complint l'horari i de sobte es donen compte que es genera una mena de, de conflicte d'interessos, no de conflictes personals, i en aquest cas el que passa és molt senzill. Tenim dos sectors molt importants per a aquesta ciutat que el que volen, en certa manera, és prioritzar o que se tinga en compte les necessitats que tenen per poder uns viure i altres exercir la seva activitat econòmica que acabi a la fita més per poder viure, viure. és a dir, per treballar. Uh -huh. I en aquesta idea és la que ens van posar un poc les piles de cara a això. Sr. Gregori, com deia la senyora Izquierdo, durant l'estiu el Partit Popular especialment sí que va criticar al govern perquè deia que s'estava perseguint d'alguna manera el sector hosteler, no se li estava deixant fer la seva feina, continuem pensant el mateix? Durant l'estiu i també durant l'hivern, no? però per, per posar... Sobretot eh... durant l'estiu, per allò que sí, les terrasses no, estan el, obertes... L'estiu eh... per les, les terrasses, Clar. que fa referència... Però sí que n'hi ha que marcar, i jo crec que és important eh, aclarar una qüestió, és que una ordenança marca uns paràmetres eh, generals, no? uns intervals per a tots per igual, per als condicionants, i sobretot quan parlem d'una ordenança de la via pública, Eh, eh, després cada un té pues, els seus condicionants. No és el mateix, això en les reunions que han fet, jo crec que un bon xerrat tranquil·lament entre els veïns, el sector d'hostaleria, els representants dels diferents grups polítics, no és el mateix en l'època d'estiu, no? que n'hi ha més vida al carrer, com me feia referència, uh -huh. que a l'hivern, però que sí que alguns comerços pues, necessiten uns tancar més perquè fa més, més fred. No és el mateix en una determinada zona, i pues, el, el, cas de, de la meva barriada, que és una barriada més, més tranquil·la, a venir a pescar, no? que no hi ha tant trànsit de, de gent, com per exemple al centre de, de, de la ciutat. No? Entonces, esta ordenança, yo crec que, com bé ha dit a Alicia, que va aconseguir tindre eh, eh la unanimitat de tots els pobles, una, una ordenança ampla, perquè no sols parla d'horaris, sinó que parla d'ocupació, de quantes taules i cadires, parla de la neteja, parla de posar toldos, posar eh, elements eh, diversos al, al, carrer, eh, parla de la, de la, de la neteja quan, quan uno retira, de si se deixa o no se deixa. Una ordenança ampla també que considero que és una ordenança flexible, perquè els condicionants del, del sector de l'estratidia, del, dels barris, de, de tot el que engloba en si sí l'ordenança, el que fa també eh, permet que a criteris eh, tècnics pues, també se pugui establir una cosa que l'ordenança prohibix, eh, se puga eh, adequar a un espai determinat o, o a un, o, o a un restaurant o a un bar o una cafeteria determinada perquè eh, eh replega uns condicionants diferents. No? Jo crec que el sí també ho vaig transmetre així quan se va fer la, la mesa en tots els, els sectors representants, mm. que el que és el document de l'ordenança és un document bo i que jo crec que els dos grans problemes principals que així se plantegen és d'una banda els veïns, el tema del soroll i el descans, que afecta única i exclusivament, en aquest cas, a l'ordenança, no al local en si, sí, sinó perdó, a la terrassa de, dels, dels propis establiments, i una altra banda del sector de l'hostaleria, pues, que vol tenir també més marge de maniobra, que també ho ha l'ordenança en alguns casos, com els caps de setmana, en estiu, d'ampliació d'horari. No? Jo crec que són les dues qüestions a, a casar, i per això nosaltres pues, hem criticat més que, que siguin tan contundents a l'hora d'atacar tant el sector de l'hostaleria en, en, este, en este cas, però sempre i quan respectant també aquesta conciliació i aquest amb el veïnat, per descomptat. Claro, però contundent, si hi ha una llei que s'ha de complir, s'ha de complir sí, sí, per a tots, per això, igual. Evidentment, però per això he jo en que aquesta flexibilitat que sí. puga donar l'ordenança s'ha de fer i s'ha de fer, evidentment, complir, no? però en aquesta també flexibilitat que se dona. No és el mateix cas, per posar exemples, pues, eh, en estiu, no? una terrassa d'una gelateria mm. en la qual n'està a, a tope de, de gent i arriba allí la policia a la una de, de la matinada i se'l fa alçar a, a, a tota la gent. Si no n'hi ha unes queixes eh, de molestias veinadas pues nosotros también tenemos que tampoco ha de feración Otra cosa es que la, eh, se la tenía tan cara al sin del matí pero un marche de maniobra ahí, yo creo que esa permisividad sí que se de ha de poder donar y yo creo que la ordenanza sí que guarda plega o son millones que se podían incorporar pero a una ordenanza que ha, ha tingut al mes la unanimidad de, de la mayoría del de de ayuntamiento de Gandía. Senyor Sánchez, una ordenança que, que considera el sector hosteler en aquests moments, que és, és bona, és efectiva o els perjudica més que altra cosa? No, no, o sea, la, o sigui, l'esforç de quan en el seu moment es va fer és d'agrair, el fet és es que tots els partits la van recolzar. aprovar i recolzar. -la. Però s'han donat les circumstàncies, és que han anat evolucionant, Entonces, donen les circumstàncies, per pues, exemple, en el centre històric, unes certes circumstàncies, que en la platja és diferent, i això fa que hi ha que reconsiderar-la. Entonces, nosaltres el que estem proposant era estudiar certs punts, tocar certs punts, i em pareix que és molt important que puguem fer-ho tots, diguem, de forma consensual. Jo estic convençut que el consens és la solució. Jo, n'hi ha un exemple molt clar. O sea, en principi està clar que, que dir, hi ha coses que modificar. Com va dir l'Alicia, hi ha coses que no es complixen, sí. i és que és... Es... Doncs pues m'agradaria posar exemples pràctics, sí, sí, perquè sí, la gent que sí, sí, ens sí, veu sí, i ens escolta ho entenga. El tema de l'ocupació de la via pública, el tema de, del mobiliari, per exemple en l'ordenança diu que de d'estar retirats. bueno, s'ha demostrat que és pràcticament impossible que tots, molts locals puguen guardar en cap lloc el mobiliari. pues, anem a intentar, anem a reunir-nos ja, i a intentar buscar-li una solució a això, o si sigui, cap la possibilitat d'ocupar un xiquetet d'Espanya en la via pública on es queden al magasinat i això que costa el que tinga que costar, un raonar-ho, justificar-ho i buscar-li una forma de fer-ho el tema de montar i desmontar. Els, ja, ojo el que estic dient, ja no estic parlant dels horaris, sinó les formes. Hi ha moltes, moltes coses que no estan contemplades, d'altres hi que modificar-les. El tema dels horaris, la possibilitat d'ampliar més o menys terrassa, els paràmetres per als que es pot fer podrien cabre més possibilitats, és a dir, no sols en funció de la façana que tingui, sinó també d'aprovació de veïnat que t'ho puga concedir. O sea, que el veïnat en el vistiplau a que X eh, restaurant tinga més taules i cadires sí, en, és que en hi ha, el carrer. N'hi ha locals molt... Con, però molt... això és molt subjectiu, que un bueno, veïnat puga donar el El vest... veïnat no legisla, però... No, no, no. El, el veïnat decidiria en base a una legislació feta, evidentment. Això és, són propostes, són propostes de dir tu estàs en un carrer tancat un carrer molt ample i hi ha un espai suficient i el veí no té cap problema perquè és, per exemple, un negoci comercial, el lateral d'un negoci comercial, o mil coses. Bé, bueno, jo no, no bueno, però pensar... després d'aquest veí se'n va, ve a viure un altre ah, veí, va, el... i diu que ho lleves i ho lleves. La naturalment, sí, claro, no així, eh? doncs, és que, de fet, és com les ocupacions de via pública són anuals, es renoven tots els anys, tot es renova permanentment. I, això, I després els horaris, pues doncs els horaris, nosaltres bueno, demanem una flexibilitat, jo eh, ahir el que tinc que dir al respecte, i és, crec que és un exemple molt bo, és la comissió antisoroi que van fer en el Prado, va funcionar molt bé, tot perquè al estar implicats tots, al, al estar implicats els veïns, els hostelers i, i l'Ajuntament com mediant, aportant, aportant postures tècniques, o sigui, sea, decisions tècniques, encara que, com diu Alicia, que van haver, n'hi ha moltes sancions aparcades i tal, però la reducció de problemes ha sigut tan gran, han complit, l'hostaleria ha complit tot s'ha reduït a un problema d'ordre públic de carrer, tot no, però una immensa majoria, de què ocorreix en el carrer quan els locals es tanquen, i a París queden 300 persones enmig del Prado, llavors ahir la policia tenia una qüestió de dissuadir a aquesta gent i vam pensar formes, no m'atrevis a dir si han funcionat o no, perquè jo així no ja no estic, però vamos, sí que ha millorat molt, ha millorat el consum d'alcohol en el carrer, els gots, des de que ens vam acordar, i tot va ser per què? Doncs pues perquè pues vam sentar una taula... que en una taula... Això com jo Girona i Soroll va funcionar durant la legislatura passada, no? Sí. No a... en esta de moment. Bé, bueno, està funcionant igual, no, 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 no ha empitjorat els locals. Jo lo... parlo pels locals d'hostaleria, sobretot d'oci, és de, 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 de cafeteries, no, restaurants... No, però abans de la fira sí que ens vam reunir per sí, sí, projectar el que, de regaers, que anava a ser un poc els dispositius a de para la fira i festes. Sí, sí, ho va complir. Mm. Però mosatros mm. complim tant l'horari de Terrassa és com de tancar el local de, de nit. Això és molt important perquè costa molt. Ah, qui, quins aconseguit. són els horaris actuals establerts? A veure si de memòria que és oh, un el meu. El, el local, els locals de festes, el, les sales de, de, les de, de pubs, tanquen a les 3 i a les 3 i mitja, o sigui, a les 3 deixen de servir i n'hi ha mitja hora de cortesia i tanquen a les 3 i mitja. I, el, i les cafeteries i restaurants, una i una i mitja. Després, el cap de setmana, és una hora més. Senyor Escrivà, eh, pot arribar a un consens un el veïnat amb els hostalers? És possible? A veure, jo abans de començar vull deixar dos temes clars. El eh, primer que, antes, quan es feia la presentació, i a més és una, una, una idea que queda patente en la societat, que jo crec que hem d'amagar-la de, en un caixó perquè no és de veres. No estem enfrontats els hostalers ni els comerciants ni els veïns perquè n'hi ha molt de veí que és comerciant i és hostaler i entonces no, no tenim per què, per muntar com una confrontació. L'únic que demanen les associacions veïnals eh, és que es complisquen les normes que es posen, les que es van posar, que es van aprovar per, per majoria absoluta de, de l'anterior govern, de l'anterior eh, ajuntament, pues, doncs, que es posen i és comprensible, anem a veure. i eh, per l'altra idea que podria deixar ser clara és que quan parlem de veïns, en aquest tema eh, vaig a dir molt clar, nosaltres som 10 associacions veïnals mm -hmm. i eh, dins de les 10 associacions veïnals, com és normal, n'hi ha distintes sensibilitzacions sobre el tema. Estan les que estan molt sensibilitzades perquè tenen aquest problema i clar. el viuen diàriament. N'hi ha unes altres que més o menys pues, es dona igual, que necessitem treballar, que quan eh, més treball, quan més hostelers, més comercials, més feina... Bueno, tot i que arribar a un punt per aportar unes propostes a la comissió que liciemos va dir, eh, entonces eh lo que volen deixar clar en es, que jo va deixar clar en en Asemsa i a salva en la en la taula la primera opinió, la primera volta que vais que vais poder fer ho és que eh els veïns lo que volen deixar clar als comerciants, als hostalers i a qui siga és que no volen ser un obstacle per a que ells treballen lo millor possible. El que passa és que, clar, ens hem de posar unes normes i s'han de complir. Si han d'allargar, eh, no anem entrar, nosaltres no, no anem a entrar en temes tècnics, el que, que li demanem a l'Ajuntament és es que eh, siga flexible en moltes coses i quan es decidís que, que per ahí no es passa, doncs pues que no es passi, no n'hi ha més. És que, a més, tot que, que, passi, que siga... No, no. Eh, Nosaltres en temes tècnics no que s'han de muntar... No popular 25. per a un govern, no? Eh, hi ha determinades eh, jo... coses que s'han de fer complir encara que siga... Jo, si, si ens donem compte un poc, eh, no es a ningú, en no. veritat. És a dir, així tot el món eh, parla del mateix. Mm. No hi ha un enfrontament, hauríem d'arribar a una conclusió, és molt interessant que treballen uns i que descansen els altres, però si a l'hora de la veritat, sobre paper, s'han de posar hores, s'han de posar metres, s'han de posar número de taules i cadires... És que si i no es... t'acabi posant hores, Acaba, metres, número de cadires, n'hi haurà també problemes. Bueno, I ahí és quan arriba el moment en què eh, el senyor Gregori, si jo li pregunto ara si vostè vol terrasses de paps fins a les 3 i mitja del matí, haurà de dir sí o no clar, que, bueno, calma, evidentment... Vostè moltes això... gràcies per als pubs no, fins a les 3 i mitja del matí? No, jo no he dit això, dic que evidentment mos tindrem que pronunciar al voltant d'això, però si tindrem que pronunciar també els veïns... Si que els, els veïns estres, han dit que no. Els, els però és una proposta que fa... Els veïns fa... han dit que no, els propietaris dels pubs han dit que sí. I jo me... com a govern... I me pareix molt bé que siga que sí o que no en determinats zones o en determinats horaris, Però Quan, igual doncs, en estiu sí, continuo, en hivern continuo, no. la reflexió. És... L'exemple clar de que així és molt fàcil parlar, però no mullar-se a l'hora de contestar qüestions exactes. Jo el que volia dir és una cosa. Eh, per començar, agrair moltíssim el fet de la participació de la gent a aquesta convocatòria. Ens hem sentat a una taula, i m'hi sent també que ve a les reunions com a representant del Partit Popular i, i participa també, i jo estic molt contenta que, que, que vinga, per suposat. Però el fet d'haver sentat més de 30 persones a una taula per primera vegada a debatre un tema amb total tranquil·litat i hi ha més posicionaments que té cadascú, d'una manera metodològica molt assenyada, és a dir, marcant uns terminis, jo penso que ha sigut molt positiu. Una altra cosa que la gent ha d'entendre és que en una negociació, per dir-ho d'alguna manera, o en una reflexió, no tot el món va eixir guanyant i possiblement s'haurà de consensuar una sèrie de coses. I al final la veritat és que agrair també, en aquest cas Salvador és que està avui, però a Manuel, el president de SEMSA, eh, que pensa que d'una manera molt assenyada va presentar un document i unes unes propostes sobre, sobre el que és l'ordenança d'ocupació de via pública, posant també, en aquest cas torna a dir, els interessos del, del sector en les seues propostes, ell sap perfectament, perquè jo he parlat amb ell també, que moltes de les coses que ell proposa jo les veig molt assenyades, com per exemple, eh, com per exemple <coughs> reducció de metres de carrer, l'ordenança per exemple marca que si el carrer no té una amplada de 4 metres no pot tenir una terrassa de tants metres, clar, carrers amb 4 metres, d'ample d'on ha molts pocs a la ciutat de Gandia, per tant, potser hauries de llevar la mica de les terrasses. Això no és així, és a dir, haurem de reduir aquests metres. I després, moltes coses també burocràtiques, administratives, que ajudarien molt a portar endavant un negoci, a facilitar que s'obrin negocis. Hi ha coses molt interessants per part dels administradors de finques, també havien fet una sèrie de propostes importants, perquè molts baixos comercials i molts baixos també de, de bars, etc., són baixos d'edificis on viuen gent i on s'ha de donar un permís per part del veïnat perquè s'obriga. És a dir, la, la l'aportació ha sigut magnífica, això en aquests termes. Però jo torno al mateix, al final sols hi ha, ja, jo per ser clara, ja que no ens volem així traure els temes, però sols hi ha ja dues qüestions polèmiques, no hi ha més. Dos qüestions que jo crec que van a ser les complicades les complicades. Una és el tema dels horaris de les terrasses, però quan parlem d'horaris de les terrasses no estem parlant ja ni de matí ni de migdia. De matí sí que n'hi ha alguna... Pre eh, precis... eh, sí que se precisa perquè ja el centre històric té el permís com a singularitat de poder muntar terrassa a partir de les 8 del matí, hi ha altres barris que és a partir de les 9 i altres a les 10, també per la singularitat que tenen, però sí que es demanava, per exemple, muntar terrasses abans, a mi abans em sembla una barbaritat, personalment, jo com a, com a reflexió meva per part del govern, eh, perquè els veïns també van dir que ni pensar-ho, això d'estar abans de les 8 del matí arrastrant taules i cadires, jo entenc que Salva diu que la majoria de la gent ho fa bé, però és que també hi ha gent que... No, és que, hi ha, que, que, que... És que hi ha clients, i de bueno, cuidar. pues bé, ja, pues, aleshores l'hostaler s'haurà de fer la reflexió de que no pot arrastrar una taula d'una punta a l'altra, l'haurà d'agafar ahir, que segurament eh, tot el món ho fa molt bé, perquè jo visc que en el ple centre històric i puc, puc assegurar que la majoria de la gent ho fa superbé. Com que hi ha gent que ho fa mal, el... doncs, al final queda aquesta sensació. Però per això, i acaba ja, si voleu. Segon, acaba ja, si voleu. Essa, punt... la, perdó, la de, la de l'horari de les terrasses, sobretot de cara nocturna. Terrasses de pubs i de... No, parla de, de, les terrasses. Vale. De les terrasses... Podem posar l'exemple de la plaça de l'Ajuntament, per no anar a un altre lloc. La plaça de l'Ajuntament no dona problemes perquè en veritat té poc de veïnat sí. i perquè els locals que ja no són pubs són bars o tal i tenen horari de terrassa i no, no sol generar cap problema, però això ho posicionava perquè no és un lloc polèmic i així no, no generàvem cap d'això, però ho fan molt bé i està molt ben fet aleshores, ampliar-ho o no. I l'altra és la petició, efectivament, també per part de SEMSA, des de ja fa molt de temps, de cara al sector de la platja, en aquest cas també dels pubs. Els pubs sabeu que l'ordenança contempla que no poden tindre terrassa en la via pública, perquè la gent em preguntava, però si tu baixes les escaletes, ahir tenen taules i cadires, però és que això és, és privatiu i l'altre és públic no tenen dret a tindre terrassa i, a més, demanen l'ampliació també de l'activitat nocturna i que se'ls otorgui terrassa, en aquest cas, a ser possible també en, en el mateix horari en què exerceixen l'activitat. Els veïns estan posicionats totalment en contra. En qualsevol lloc, platja o ciutat? Les zones ciutat? de major afecció, diguem-ho també com és, és Prado Raval, centre històric i la platja de Gandia. Mm -hmm. La resta, podríem dir-ne, que solen ser cosetes més puntuals, efectivament, de que una terrasseta s'amplia més del que toca i tapa l'entrada un, a una finca, o que en un bar s'han uns altaveus externs per a sentir el futbol, i a ja les deu i mitja... Són cosetes, podríem dir-ne... Eh més puntuals o menys sagnants però així el, el, jo crec que el debat més fort, no? Jo crec que la conclusió és aquesta és el tema dels horaris de les terrasses i de les terrasses <coughs> de pas. Li dono la paraula al senyor Gregori sí, que estava venent de a... parlar i incida Salva. Ho ha dit al principi també, per una banda és el tema del, dels horaris i, i, i les terrasses, jo crec que tota la resta de l'ordenança més o menys evidentment marca uns paràmetres però és que eh, no podem fugir d'això, és una ordenança per tota la ciutat, pots distinguir algunes zones i alguns horaris respecte si és estiu o si però la resta ha de ser igual per a, per a tots i mm. el que s'ha d'intentar és per dos referències que feia abans Salvador, que dius nosaltres demanem com a sector de, de l'hostaleria el que a dia d'avui posa que queda prohibit que les taules i les cadires quan tu les desmuntes se queden en la via pública, però és que la mateixa ordenança ho prohibís, però també diu que si n'hi ha casos especials, perquè el local és menut o per lo que siga, ells mitjançant un informe de ser, o sol·licitant al departament corresponent, se poden quedar. Però això parlava jo abans de que en si mateixa n'hi ha flexibilitat en, en l'ordenança, que hi ha peticions. Jo crec que sí, qüestió, i estic totalment d'acord, que és horari, i per això els horaris s'han pues, de marcar, però o comencem també a distinguir zones que estan més saturades de restauració, de bar, en la platja del de, de, del que són sector de, de pubs o, o no. Però sempre i quan parlem de lo que és el carrer, perquè lo que és dins de, d'eixe de bar, d'eixe restaurant o d'eixe de pub té una altra eh, ordenança o té una altra normativa que és diferent a lo que està en el, en el, en el carrer. Però bueno, també se fa vida en el, en el, en el carrer. Jo també estic molt d'acord en el que ha dit Salvador, que aquesta comissió eh, antisoroll eh, va, va funcionar perquè se van marcar unes, uh, unes directrius sí, i, se van, a, i se van abonar. I anant al gra, com deia la senyora Izquierdo, es que no ningú, el eh, Partit eh, Popular què faria aleshores si es somet, somet, a votació eh, si s'estableixen no, no, si, si no, no, no... terrasses o no per als pubs? Terraces o no, pero al spabs mm. eh, sí que se pueden, lo que, yo no sé lo que demanda porque no tengo acceso a esa información, no sé, sí, no, no, no sí. se nos ha pasado en cara todo lo que demanda Ascensa porque en la reunión de la semana pasada <laughs> se va a quedar en el aire, no se nos va a pasar hasta que la próxima reunión no pues Cuando, cuando tingame en la mano, eh, decidigame, posible no fin sales tres y micha, pero ¿por qué no tindre el spabs eh, un horario que pueda estar? Una otra cosa es que tinguen ambientación musical o no. que pot ser una molèstia. A fora, fora de, de, en la, la terrassa. però tindre taules i cadires. Com hotels, per exemple. Que és tindre una taules a, a o, o, cadires, per què no? Perquè la gent ixa al carrer, ixa a fumar i ho veiem tots els caps de setmana en la zona del Prado, està allí. Front a això, què pots fer? No pots fer res perquè la gent està allí, no pots dissuadir a la gent i li vaig en ser vostè a casa perquè, perquè molesta. Siga a la una, a les dues o a les cinc del matí ja ha tancat el, el pam. Entonces, això també és una altra qüestió independentment de lo que és esta ordenança. Entonces, quan tinguem les propostes d'ascensar, nosaltres també ens posicionem és una proposta de la CESA, al igual que suposa que els veïns s'oposaran a això perquè s'intenta conciliar, però jo el que vull recordar és que... Vaig acabant, Sí, que aquesta parla... ordenança, en fi, el que replega és un poc eh, eh, totes les, les varietats que, que n'hi ha, el que passa que no podem acoplar-la a cada carrer, a cada zona de la ciutat, a cada queixa ve veïnal, perquè igual n'hi ha un carrer que té tan saturat, però no hi ha tants veïns i no hi ha tantes queixes com en un altre. Entonces, és important que n'hi hagi flexibilitat, i és el que nosaltres sí que demanem per a que el sector de l'hostaleria pugui fer el seu treball i per a que els veïns també puguin conciliar el seu descans. Senyor Sánchez. Sí, pues, això, en Palma, el que volia dir jo, eh... El primer que hi ha que tindre clar, i això supon que ho parlarem com quan ajuntem una, una taula sectorial on estiguem l'Ajuntament, els hostalers i, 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 els veïns, és el concepte de, lo que, de la ciutat que tenim, que volem o no volem no és la paraula, sinó que tenim, que, que realment tenim. I quina ciutat, una ciutat tenim? tenim? Pues, una ciutat que és eminentment turística, eminentment turística. I la platja és per supòs. però és que la ciutat també, és que han creat un producte gastronòmic que, que, té un, que està funcionant que ens hem implicat molta gent ahir i no crec que es degà de parar, jo no crec que es deia de frenar, crec que està, el procés que dur en aquest moment és adequat, es va, es va acotar un límit. el llímit està complint-se, un límit en quantitat, en quant a quantitats de, de locals, els horaris estan complint-se, i llavors el veïnat té que assumir que és el, és el producte de la ciutat de Xina, l'han dissenyat a Xina o, o l'han muntat, digueu-li el calificatiu que vulgueu, però és el que n'hi ha, I, I, vivim molta gent, tens negocis d'ahir, i, i, és, quasi, jo és una, una idea meva que tinc, que es acabar, acabarà, acabarà convertint-se en un producte turístic i, i hi ha que cuidar-lo, mimar-lo i potenciar-lo. I la platja ni que parlar, la platja en si ja és evident. Això és la vida de la platja. Que hi ha que regular, o naturalment que hi ha que regular, les, les, jo el que no concebís honestament, i, i intente comprendre a tot el món al veïnat, jo no estic en la platja, el que jo podria inhibir-me. Però soc honest i ho dic, no que és si vivi una platja on no n'hi hagi una vida nocturna. Una altra cosa és que hi ha que regular-la i, i fer-la ben feta. Vostè veu bé que els pubs tinguen terrasses en la no, via pública. Naturalment regulat, i dic el mateix, jo no sé, a sempre a mi no m'ho ha donat, jo encara no ho he vist, però això suponc que és el que anem a parlar en, esta, en la taula, i veure les formes, però que les, inclús els jocs, no ho sé, però que la ciutat té que tindre la platja en estiu que tindre vida, es tan evident, és una evidència. Senyor escriba, hm, mm, eso tot lo molt clar i, i ha dit molt clar lo que vol, vol terrasses per als pubs, vol l'ampliació d'horaris si és possible per a poder desenvolupar la seva feina. Nosaltres eh nosaltres passarem les propostes a, a la comissió avui, ademés perquè es van reunir el dilluns per última volta i i ho tenim que passar avui, però deixam Fer una cosa, perquè jo soc un enamorat de la participació ciutadana i volia d'antes agrair-li a, a Alicia la comissió, el que ens deixen parlar, el que ens deixen decidir, però sobretot el que vaig dir en, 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 en la comissió també, que ens deixen parlar molt però també que ens deixen decidir després, o per almenys que ens almenys, el que diguem que reflexi en el que diuen els comerciants, els hostalers, però que diguem nosaltres també, no que després arribi i que, eh, per la mano de Dios, que es faci en les cor. Per lo que, per lo, per lo que m'has dit, eh, la majoria de les associacions en el tema dels horaris no, no estan dispostes a, a ampliar-los. Ni que hi hagi terrasses en els pubs, entenc, no? La majoria tampoc volen que n'hi hagi terrasses en els pubs. Des, des d'ahir ja t'ho ha dit, és que 10 de associacions veïnals, eh, d'aquestes 10 de associacions veïnals, 2.000 persones en una associació, en l'altra 500, 400 el sentir majoritari és que no. Dins d'ahir n'hi ha en baix de sensibilització. I quina deixida veu vostè? Perquè vostè <coughs> diu que no són posicions encontrades o enfrontades. Si vol, no, retirem que la paraula ve... enfrontades, jo crec però que des sempre... de llavors són oposades. Sempre s'ha d'arribar a... Però jo crec que aquestes taules que s'han fet aquestes, són per això, són per arribar a un acord. Digue'm la solució jo... que vostè veu, vostè, com a president dels veïns, independentment de les solucions que després puguen arribar. Jo crec que... Això l'ha de donar el govern, però ni el que demanen ulls... Sempre, sempre la raó està en un terme mig. Ni un I el terme que demanen que seria? Uns, Sí, obrim una terrassa, però sense ambientació musical i fins a la 1 en comptes de les 3, per exemple. L'associació de veïns de la platja de Gandia ens ha deixat molt clar que no voldria acceptar-ho. Nada, ni, ni, ni... Que no voldria acceptar. Dins de l'associació de veïns n'hi ha altres sensibilitzacions. És que anem a... Anem... <laughs> lo que no volen és que digues que sí, perquè n'hi ha molta gent, és el que deia Alicia a, a, a Salvador, n'hi ha molta gent que ho fa molt bé, possiblement siga Salvador, majoria, però n'hi ha molta gent majoria... que no ho fa molt bé. Clar. I la, la... A veure, jo vull Paguen que poseu també el pensar altres. de l'associació de, de la platja de Gandia, per exemple. Que deixes fins a una, una terrassa d'un pub com si fos una terrassa d'una geladeria. Primer s'han de complir els paràmetres que siga d'una terrassa d'una geladeria, que no fa ruïdo, que no xillen, que no sé què... És, és complicat, però dis-me que deixen estar les dues, a partir de les dues seran les dues i mitja, seran les tres, seran les quatre... Llavors, eh, la postura d'ells és dir, no anem a canviar la normativa actual, que la deixa molt clara, perquè n'hi ha una normativa, n'hi ha que complir-la. Des d'ell ja t'ho ha dit, jo no soc tantejant, jo no soc, eh, jo dir... Però jo no mani, jo puc assegurar que la prova de, de que això no és exactament medicina és el que ha passat en el Prado. Si aconseguim unir-nos, eh, una taula i arribar a acords, el sector, cada sector, sobretot, i per el sector hosteler, es compromet a complir els acords. Eh? Vosaltres era un mantegau molt gran a eh, el que ocorria allà per les nits i ens va, vam posar en seriós. La policia va actuar i, salvo comptes, excepcions, es complís, es complís, es complís. No hi és un got, es tanca la música quan correspon i després els traspassa tot el problema que la gent queda en el carrer, però ja s'ha solventat una gran part del problema. Vull dir-te que no, això de dir, és que si donem sí. a l'una seran els Paco, dos. Paco ha posat no. cara sèptic. Home, bueno, perquè segueixen havent actes bueno, policials, bueno, bueno no. alçades el habitualment bueno, tots els de setmana. Perquè, bueno, anem a veure, perquè les associacions que més es queixen són les que tenen el problema damunt. Anem no, a està dient que... que el Prado, eh, eh, jo no sé en la comissió de ruïdo que n'hi ha, i en la comissió o sea, del Soroll, i de, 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 no de, sabem el de, que n'hi ha, perquè jo no, no estem convidats sí. com a fer de vins, i està l'associació de veïns del Raval, i suposa que han aconseguit, han aconseguit moltes coses. No ells. Però però... Sí, però que el problema Senyor, que... no està solucionat. Claro, que... no. Es que... La tu també ho reconeixes. La, la meva idea, el que intento dir és que el arribar a acords no, no corre el perill que diu ahí de que un, un horari en un altre. Ojalà. Si som estrictes, no té per què passar. Ojalà. Els acords ajuden molt. El firmar un document... evidentment ajuda que ajuden, però també un acord es pot firmar i no, compl i no complir-se. A, a dia d'avui, acaba de dir vostè, la policia continua alçant actes, continua fent denúncies... Eh, Quina valoració faria vostè de la situació actual, per exemple, a la zona del Raval Prado? Eh, jo no, la veritat és que jo no porto seguretat ni porto policia, no sé el total. El que sí que sé és que, per exemple, ahir mateix, reunits en l'associació de veïns del Raval, l'associació de veïns del Centre Històric i els hostalers i la cooperativa del Centre Històric, seguien comentant casos puntuals que habitualment, els caps cada setmana, són els mateixos, però sí, sí. són els mateixos. Sí, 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 sí. I, I què passa amb sí, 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 eixos mateixos? Se'ls eh, posen denúncies, se'ls multa, però continuen... Mm. Saps quin és el drama al final també? Que ja n'hi ha molta gent, que això jo en Salvador ho he comentat alguna vegada, no? eh, que ja n'hi ha molta gent que no se vol comprar un pis o no se vol llogar un pis en determinades quines zones. Clar. És a dir, no podem començar a deshabitar i a despoblar Eh, perquè això no pot ser en plan de, pues, si un veí li molesta tant el sobre que agarra que se vaig a viure amb el pues mira, pues és es que veí es fa el cafè en el teu bar pels matins, no, però... sopa un altre dia en un altre lloc, compra en la tenda del no sé què, és a dir, el que no podem fer tampoc és, és eixe fet no de dir... No em pareix just que és que, que, es que, ha gent... que un barri es degrada per l'hostaleria. No, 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 jo no he dit això. No això. No, no, no el barri això. de Gandia, no el, el Raval era molt més roïn del que és ara gràcies a l'hostaleria que a, No, a no he dit això, he dit que l'altre dia en l'última reunió de les que vam tindre comprar, va eixir eixe tema, i sí que ho va dir la gent, que ja n'hi ha llocs on la gent efectivament... N'hi ha gent molt rara. Doncs pues això és el que diuen els hostalers. N'hi ha gent molt rara. I hi ha gent que saps què passa? que igual un divendres o un dissabte pot tolerar tindre una terrassa fins a la una i mitja de la nit, com és el meu cas, que no tinc cap problema, jo visc a la plaça Escola més de gandia, és a dir, més cèntric no pot ser, però que igual un dilluns, un dimarts, un dimecres, doncs pues no vol tindre una terrassa fins a la una eh, i mitja de la nit. Evident. Però està regulada, eh? La pots tindre. Ja. Eh? I una cosa però... no lleva a l'altra, perquè també moltes vegades ho parlem sí. amb, amb Salva. Bueno, se passa entre setmana fins a les 12 i cap de setmana fins a la... Fins sí, sí, bueno, la doncs manera. un dia quedem tu i jo a la una de la nit, un dilluns i peguem una volta. No, però la ciutat... Bueno, eh, serà, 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 en la platja, la ciutat, no? Home, a la ciutat no hi ha ningú... Ni hi ha. Salvador, jo, jo vull, vull per una... favor, que la sí, gent sí, ens escolta, sí, la gent sí, que i... viu en aquests carrers sap perfectament els carrers, és locals i és dies de la oh, setmana. Tant, jo crec que ho sabem ver... tots, que dia no és tan... Eh, vamos, és que pareix que, siga jo així, la que estiga, diguem-nos... I jo no tinc cap problema, bé, jo justament... Jo reduia tot i dic, el jo el, tenint, el que tinc bé. són cafeteries sí, i tal, és una cosa sí, molt jo tranquil·la. crec que, que, que al final, i ho han dit, comentat, són en aquest cas sí que opinions i, i, que poden afrontar més el tema de, de, de l'horari i de les terrasses, la resta de, de, de l'ordenança, una ordenança, pues, sí, que se va comentar també en la reunió, el tema del que sé és els permisos administratius per a sol·licitar les terrasses, pues, que se modifique perquè ho demana sense, se un poc més, és, són qüestions més internes no, de, de, de sol·licitar, però al final s'ha pues, d'arribar un a, a, a un consens, no? Però això no va a llevar també el que s'aprove el que se puga ampliar de les 12 a les 12 i mitja i que se lleve o no se lleve de la via pública veure, això no va a llevar que continuen a vent queixes ni res, perquè ni tot el món està associat a aquestes associacions eh, ni veïnars, ni tot el món està associat a les associacions del sector de l'hostaleria. Mm. Això no va evitar que n'hi haguen, que vaig a la policia i alcen actes, que vaig a... Eh, n'hi haguen queixes ve o sigui, Això no va evitar una cosa ni l'altra. Entonces, al final, s'ha de prendre també decisions, que saps, crec que per part del govern, arreplegant totes les sensibilitats per a intentar, pues, eh, si és se, és se pot modificar per si... a millor l'ordenança, pues, evidentment modificar. Si no s'arriba a un acord entre totes les parts, en Entenc, senyora Izquierdo, que el govern decidirà, que el govern serà el que tinga l la darrera paraula, Evident, amb, els, amb, els informes, informes, amb, els, amb els informes tècnics eh, corresponents. Jo una cosa que tinc claríssima és que, malgrat que un dels objectius de, dels governants és mirar pel bé de la totalitat de la ciutadania, efectivament eh, no, jo pertany a un partit polític que ha defensat un model de ciutat i el seguirà defensant. I si a mi em pertoca regular aquesta sèrie de coses jo tinc els meus principis i les meues prioritats. Sí que és cert que jo he fet una sèrie de propostes i, i, i sí que penso un poc com salva i crec que hi ha algunes coses que podríem hibridar, és a dir, fer mixtes. Per exemple, jo sí que penso en, en el poder de l'atracció turística que té la ciutat de Gandia i penso, per exemple, que les falles, la fira, la Semana Santa, les festes de Nadal, i l'estiu com a període estival a la platja de Gandia, són dates molt assenyalades que es podrien perfectament decretar s'ha sigui, fer decrets específics mm. per a aquestes dates en concret, que hi haguera, no una permissivitat, torni a dir, que així no se li ha de donar permís a ningú, que així no li estem fent un favor a ningú, que les coses se fan o no se fan i se fan bé. Que, és que jo crec que en el fons estan dient salva i paco tot el rato. O sigui, moltes volen saber què es pot fer per fer-ho bé tots i els veïns volen saber si és a la una i mitja, doncs pues a somar el cap a la porta a, a la a la finestra i veure que són les dos i que no està la terrassa, és a dir, jo crec que al final és això. Però sí que en estos casos es pot decretar i en aquest cas en Fira enguany, gràcies a la reunió de la comissió del soroll i Salvau Sap, la de Salvador es va ampliar una hora les terrasses en en la Fira. Sí, però s'ha de demanar permís els permisos no es donen de paraula. Sí, eh? sí, els permisos no se donen de paraula. I no sí. pot ser a un sí i a uns altres no, com s'ha fet fins ara. Per per fira, I quan se decreta... Per a fira, per a falles, per a Semana Santa, per a nada, sempre, sempre, sempre se dona un permís i, i, i se decreta un decret, en este cas de l'alcaldia, perquè s'ha fet així, pues però la pròpia ordenança... Jo, presa... jo, pues significa... jo voldria veure pues... tots els decrets d'estancaments de terrasses que va firmar l'anterior govern, perquè no havia ni un. I quan li preguntaves a la persona li dius oh, que me van dir que ho fera. Me van dir que ho fera, no Estem és, és decretar. Eh? me de van dir que, que la... Estem acabant. Estic buscant pues tot, però eh? la mateixa ordenança. M mentre me que autoritza la Generalitat demana ja una a la Conselleria, conclusió, envies la documentació Paco... i te retornen la resposta. Paco, última conclusió. Eh... Arribarem a un acord al final, crec jo. Eh, no, però... jo crec que eh, en el tema Ràpidament. de Jo, Salvador, vull donar la raó en una cosa, que, que, que jo la penso exactament igual que ell el que fa les coses bé no té per què pagar per el que fa les coses mal. Mm. Entonces, eh, eh, no sé, a més ho tenen molt difícil, ho dic a Alicia, a Alicia ho té difícil i els tècnics de l'Ajuntament ho tenen molt difícil. Però, eh, anem a veure, el que, si ell té una terrassa que la pot obrir fins a la una, si la tanca a la una, o si foren els pubs que deixaren fins a la una i mitja o fins a les dues, no ho sé, és que no ho sé, el... ja hi ja, ja arribarem. Eh que que el que no complirà, sancions. I a la primera una sanció econòmica forta, a la segona una sanció econòmica forta, a la tercera una sanció llevant-li la, la terrassa temporalment i a la quarta li la lleves totalment. I així seria una manera de poder arribar a un acord. Et tots el que complís, l'hostaler que complís, no té ningú problema, i el que no complís... Senyor Sánchez, molt ràpidament. Jo molt ràpid, eh? telegràficament primer que res, de definir, posar-nos d'acord en una taula quin model de ciutat volem, el concepte, fins on entrar la, el turisme dins de la ciutat. Després, a, a arribar a algun acord i t'assegura que si arribem a algun acord es complís. Quan arribes d'acords és molt més fàcil complir perquè el que el millor no... Millor acord que decret, vol dir vostè. Eh, per supost, el de, o que el decret siga el resultat d'un acord. Uh -huh. Però -huh. important és que si n'hi ha un acord per totes parts, jo sóc el primer que procura que els, els que jo represento complisquen. I això redueix automàticament els no complidors. Senyor Reor, en cas del resum, s'ha modificar l'ordenança en els mínims paràmetres que en aquest cas s establisquen i que, i que s'acorden, sobretot pels dos grans atxers, que són l'hostaleria i, i el sector de, dels veïns, però que també se permetà aquesta flexibilitat atenent que no totes les zones de, de la ciutat pues, se'ls afecta de, de la mateixa manera. No? I per això també estan els informes corresponents dels tècnics per a poder permetre aquesta flexibilitat i donar cobertura al descans veïnal, però també al treball del sector de l'hostaleria. Sí, és... Perdó. Jo en la propera reunió passaré una fitxa en la que demanaré a la gent que definisca flexibilitat, perquè és una cosa molt fàcil de dir, però torni a dir que al final així ningú no se mulla i jo no tinc cap problema. Jo ja vaig assumir, quan vaig entrar al govern, que hauria de prendre decisions més o menys, populars, i quan me pertoque les hauré de prendre. Segurament han molt de pesar cap a unes i cap a altres, però buscant-el bé. Crec que el procediment i la metodologia és molt bona, ens hem juntat, i torni a dir que els permisos no se donen de paraules, els permisos se decreten. Si no, al final acabem convertint una ciutat en una jungla on cadascú fa el que li dóna la gana, i això sí que no va a favorir a ningú. Jo, la veritat, agrair la participació, torni a dir, en aquesta mesa que es va convocar, Pensa que, que pot eixir molt bones propostes i pense que al final aconseguirem, si no tot per les dues parts, que ja sé que és impossible, almenys que tot el món estiga més o menys content. Molt bé, doncs moltes gràcies les quatre per acompanyar-nos. Tornem a debat la pròxima setmana.